L'Associació Amics de Sant Josep ha organitzat la 23a edició de la Fira del Brunyol a Figueres. Una vegada més, la parada central del carrer Sant Josep ha despatxat quilos i quilos de brunyols durant tota la jornada. 5 pastisseries de la zona s'han encarregat d'elaborar-los i una d'elles, el Forn de la Barceloneta, els ha fet en viu a la mateixa fira. Els visitants poden comprar brunyols d'un establiment en concret o, com fa la gran majoria, triar una combinació dels diferents productors. Aquesta fira es complementa amb més d'un centenar de parades d'artesania, alimentació i altres propostes. Una gran zona amb inflables i atraccions per a la mainada a la plaça del Teatre al Jardí fa encara més participativa aquesta jornada, que també ofereix al llarg del dia actuacions de diferents entitats de la ciutat.